Hem rebut una trucada que el senyor Ferran Tarradellas vindrà una mica més tard, que no ha pogut arribar a l'hora exacta. Per tant, començarem la part de debat i després doncs, l'interromprem. Per qüestió del procediment, em sembla que més val que els que heu fet alguna participació en aquí seieu a les primeres files. Després ja posarem tantes persones com cadires hi hagin aquí dalt, complementant aquesta fila. O sigui, els que feu les presentacions primer i després de la resta, com que tots els que esteu aquí sou aptes per la fila zero, doncs es considerem com a fila zero i ja està. I ja està. Bé, diguem, la idea d'aquest debat és diguem, fer un debat, no barallar-se, però sí fer un debat del que s'ha presentat, no cal tornar a presentar les coses, però sí que segur que han quedat dubtes, coses que agradaria aclarir-se, coses que es poden complementar, en fi, doncs mirar de fer una cosa positiva a partir del que hem fet, no? Però d'una forma molt oberta, molt franca, i que anem a l'arrel perquè em sembla que s'han tocat temes molt importants i que val la pena doncs fer això. El format que fem és nou, per tant vol dir que ja veurem què surt d'aquí, però amb la qualitat dels personatges que hi ha a la sala em sembla que podem fer-ho molt bé. No? La persona que donarà el torn de paraula és l'Alícia Martínez, que està allà en un racó. O sigui que li heu de fer casa amb ella per quan pugueu parlar. D'acord, doncs, escolta, ja que estàs aquí dalt, si vols començar fent algun comentari, pregunta, comentari, complement. Jo avui he parlat molt, ara veig que aquí davant hi ha molts ponents, però a part dels ponents, jo entre el públic veig gent que té molt a dir, que em sembla que no han fet de ponents, però i que estan molt sentats molt lluny, però que tenen molta informació a aportar i molt de coneixement en tot plegat, no? Home, jo només he sentit la sessió d'avui. No, ahir no vaig ser present i no sé massa bé del que vau parlar, no? Però avui hi ha coses, sobretot la darrera ponència d'en Xavier de Ferriols, tots els que hi heu sigut, que jo crec que és una bona ponència amb la que començar, no? És una ponència realista. Tots volem un camí cap a un futur, però la realitat és que tenim un present que és el que és, no? I és clar, amb tot el tema de la digitalització de l'energia, que és clau perquè aquest món canviï, com han canviat tots els altres mons gràcies a que ha entrat la digitalització en el sector turístic, fins i tot a casa, és a dir, a tot arreu, què passa amb l'energia, no? Llavors, aquest què passa amb l'energia sembla que és l'últim a entrar. I a més, no només és l'últim a entrar, abans ho vèiem, no? Que li passa una altra cosa, i són les grans inèrcies que té aquest món. Fixeu-vos, quan dic grans inèrcies, el mateix sector de l'automoció. L'altre dia, des de Repsol, el conseller delegat de Repsol deia una cosa, després de parlar molt bé d'una transició que venia, que hi havia unes noves tecnologies, un canvi de paradigma, pim i pam i pum, al final va començar a atacar el pobre cotxe elèctric allà al mig, que dius, cony, la primera que sortia ja la tenim aquí aturada, no? Però ell va dir una cosa que tenia tota la raó. Amb l'energia podem badar més que amb la resta. Podem badar més perquè la inèrcia que porta ens fa dormir. I què vol dir això? I volia dir, per exemple, en el cas del parc de vehicles, ningú es canviarà el cotxe d'avui per demà. I un cop te'l compris, t'estàs 10 anys. Per tant, tens aquí uns marges de temps temporals per anar fent, anar canviant, i a vegades el marge de temps és tan gros que acabes no fent res, no? Bueno, aquesta és una de les que tenim sobre la taula. Més, i aquí apuntava en Xavier Ferriols, no? La necessitat de les dades de l'energia. Bé, les dades dels comptadors de l'energia ni les tenim els ciutadans, ni... i això que l'any vinent ja haurien de ser tots digitals, tots telegestionats, no? Però la realitat és la que és. No? De nou, aquesta inèrcia que a més topes davant d'algú tan gros que és complicat, no? Complicat. Llavors això, aquestes barreres, que són, no barreres, són murs tremendos, no? Com els podem passar? Jo començaria potser per posar una mica el debat aquí sobre, no? Com podem arribar a transformar això perquè realment aquestes inèrcies no ens facin que no fem res. Joaquim. Bé, has parlat molt del cotxe elèctric, però jo crec, per exemple, a les ciutats... No, no, no.
Barcelona, amb les motos, que contaminen molt més que els cotxes, i que hi ha moltíssimes i que tenen una durada menys i que no tenen el recorregut que tenen els cotxes ni el problema de... Per tant, jo a Barcelona començaria per les motos. Claríssimament. I no se'n parla. I em sembla que és molt més fàcil, no? Bueno, és un apunt. Jo és que Barcelona començaria pel transport públic, en a peu i la bicicleta. I el que és motoritzat és fora de Barcelona, que òbviament els de fora entrem, eh? Però... Bueno, però aquests és una altra cultura, eh? És a dir, la moto de la cultura passa perquè la moto aquesta petita s'hi pot derivar una mica cap a la bicicleta o la moto elèctrica, però bueno, escolta, la bicicleta només fa 10 anys que es va implementar el bicinc, eh? I la velocitat amb la que entra la bicicleta en 10 anys, és a dir, que si t'ho posen fàcil, la bicicleta tira, ara t'ho han de posar fàcil, esclar, si t'han de posar allà al mig del trànsit de la Diagonal, no, però si t'ho posen fàcil... A veure, agafant la paraula de l'Assumpta, hi ha una... El president Maragall deia que en aquest país li fan falta tres coses bàsiques. La primera és educació, la segona és educació i la tercera és educació. I en Saint-Exupéry té una frase molt maca que diu si vols construir un vaixell no comencis replegant la fusta, preparant el taller i buscant treballadors per fer el vaixell, sinó que fes que la gent tingui anhels de solcar la mar. I em sembla que aquí és una cosa que falta en aquesta societat. Ha dit algú que el ciutadà és intel·ligent, però és comodón i individualista. Vale? I llavors aquí hi ha molta feina a fer. Jo voldria introduir, ja que tinc el micro i que suposo que igual després no el tornaré a tenir, el fet de que s'ha parlat molt de megawatts i de quilowatts i poc de watts. I com que parlo en nom dels micros, el micropoble, penso que avui un dels problemes que tenim per a l'eficiència, no per l'eficiència, també per l'eficiència energètica, però també per la implantació d'una transició energètica que vagi bé a tot el territori català, tenint en compte la diferència d'habitabilitat que hi ha en el territori, és que es comenci a deixar de banda el que, si no hi ha molts zeros a la dreta en quant a watts, o sigui, molts quilowatts, molts megawatts, molts tetrawatts i molts no sé què watts, o molts milions d'euros, que això no va enlloc. Quan si comencem a generar i a fer anar petites quantitats, tot això resta de la necessitat aquesta global que tenim i pot ser que llavors la solució sigui més factible. I em sembla que... Ah, i una cosa que volia dir, que quan es parla de les dates, de les dates, tothom té molt clar que hi ha les dates i no sé què, però hi ha un tema que encara que és lluny també ens afecta, perquè una cosa de lo petit també hem de pensar en lo global, és quanta energia necessita Google per mantenir les seves centrals de dades. Aquí sí que hi ha terabacs o no sé quants d'això, i això també ho hem de tenir en compte. I em sembla que, bueno, l'energia a quilòmetre zero. Sí. Sí, tornem a l'inici. El senyor Fran Terradellas, em sembla que no cal que el presentem. És gairebé assidu en els congressos aportant-nos la visió fresca del que està passant per la Unió Europea. I darrerament doncs, arriben notícies bones, possiblement no les que voldríem del tot, però a vegades ens sorprenen perquè van més enllà del que pensàvem que podia ser possible. No? Doncs, Fran, gràcies. Sí. Bueno, primer de tot, jo crec que haig d'agrair la seva paciència i que no m'hagin fet fora immediatament per arribar amb mitja hora de retard, perquè és inacceptable i la veritat és que començo la meva presentació amb molta vergonya, perquè sóc una persona, l'Assumpta ho sap, que sóc molt puntual, però avui en concret he tingut una visita important de la que no he pogut lliurar-me fins ara. No sé si us han trucat, he demanat que us avisessin sí. De que arribaríem tard, però no he pogut venir abans. Per tant, el primer de tot, disculpes per aquest retard que considero inacceptable. Jo m'havia preparat una presentació una mica més per encadrar
el marc de la política energètica europea, perquè finalment Catalunya és una part d'Europa i el que es decideixi aquí no és una cosa aïllada. Els temps de l'autarquia afortunadament ja han passat i ara estem en un món global, europeu, interconnectat, amb desafiaments globals també, i el que tenim que donar respostes des de Catalunya, però pensant en tot el món, jo crec. Per tant, si em permeten, doncs, volia agrair als organitzadors del 4è Congrés d'Energia de Catalunya que m'hagueu donat l'oportunitat de presentar la visió de la Comissió Europea en la política energètica i molt en concret que m'hagin donat l'oportunitat de presentar el que nosaltres anomenem el Winter Package, que són les darreres mesures que s'han pres el mes de desembre de l'any passat. El nostre sistema energètic està experimentant una radical transformació que canviarà completament la forma en què produïm, utilitzem i consumim l'energia. Ens dirigim cap a un sistema dominat per una producció variable d'energies renovables, segurament n'hem parlat d'això a la jornada d'ahir, amb una demanda cada cop més flexible, on de manera gradual els consumidors generaran l'energia renovable in situ i participaran activament en el mercat decidint quan i com consumeixen energia. La transició cap a un sistema energètic net i sostenible ja està en marxa, amb l'entrada en vigor de l'acord de París del passat 4 de novembre del 2015 i han fet un pas decisiu en aquesta direcció. M'agradaria parlar una miqueta del COP22. El COP21 va ser el Tractat de París, el COP22 és el que ha permès la ratificació del Tractat de París. La Unió Europea està decidida a liderar aquesta transició i a convertir-se en un referent mundial d'energies renovables i eficiència energètica, i això ho hem demostrat una vegada més al COP22, que es va concloure el novembre de l'any 2016 a Marrakeix. Amb l'adopció de la proclamació d'acció de Marrakeix, han reforçat la unitat internacional i el compromís de gairebé 200 països per procedir a la ràpida implementació de l'acord de París, en què es posaven límits en les emissions de CO2. I hem avançat en la preparació del reglament que guiarà l'aplicació de l'acord de París, especialment en els aspectes referents a la transparència i al cicle d'ambició quinquenal que cada estat membre dels signataris tenen que aplicar. Sobretot a Marrakeix hem constatat la voluntat dels països desenvolupats per mobilitzar 100.000 milions de dòlars anuals a partir del 2020 en suport dels països més vulnerables. En aquest àmbit, el compromís europeu és indiscutible. El 2015 la UE i els estats membres van aportar 17.600 milions d'euros per ajudar als països en vies de desenvolupament en la lluita contra el canvi climàtic. El 90% del fons d'adaptació serà finançat per la Unió Europea i els seus estats membres. Hem destinat 4.700 milions d'euros al Fons Verd per al Clima, que és aproximadament la meitat del pressupost total, i el Pla Europeu d'Inversions Exteriors. No sé si coneixen el que és el Pla Juncker, és un pla d'inversions dins de la Unió Europea, però hem creat un Pla Juncker exterior. El Pla Europeu d'Inversions Exteriors, que promourà inversions públiques i privades de fins a 44.000 milions d'euros a Àfrica i en el veïnatge europeu, molts dels quals destinats a projectes energètics. De fet, anem a promoure inversions que contribueixin a incrementar la capacitat de generació elèctrica renovable a Àfrica fins a un mínim de 5 gigawatts. No obstant això, el nostre lideratge internacional ha d'estar sustentat per reformes domèstiques ambicioses que ens permetin assolir els nostres objectius del 2030. No sé si no heu parlat dels objectius del 2030, però si voleu us en faig 5 cèntims. Per això necessitem grans nivells d'inversió. Per començar, necessitaríem 379.000 milions d'euros a l'any a partir de l'any 2021, únicament per modernitzar i adaptar el nostre sistema energètic als objectius del 2030. Aquesta xifra correspon al total d'inversió mitjana anual projectada durant el període 2021-2030 en un escenari en el qual assolim els nostres objectius climàtics i energètics, incloent la reducció de les emissions dels gasos d'efecte hivernacle d'un 40% respecte a les nostres emissions de l'any 1990, a tenir una quota d'almenys 27% d'energies renovables en el nostre mix energètic i una millora d'almenys el 30% de la nostra eficiència energètica comparat amb l'escenari tendencial que haguessin tingut si no es pren cap mesura. A més, tenim un quart objectiu, que seria l'increment de la interconnexió elèctrica del 15% de la capacitat instal·lada a cada estat membre. Inversions d'aquesta magnitud no es poden sufragar exclusivament amb diners públics, això és evident, i menys encara quan els pressupostos públics estan sotmesos a grans pressions per complir els seus objectius de dèficit. Per aquest motiu, la inversió privada té un paper fonamental en la transició energètica i per atraure la inversió privada que tant necessitem, el nostre nou paquet legislatiu promourà un marc regulador i estable
que generi els incentius necessaris per retraure la inversió privada cap a aquest nou canvi de model energètic. En primer lloc, la nova directiva sobre eficiència energètica revisarà la nostra legislació en aquesta matèria per adaptar-se als objectius del 2030 i molt concretament a la millora de l'eficiència energètica d'un 30% d'aquí al 2030, fomentar l'estalvi energètic i impulsar la nostra economia. En segon lloc, la nova directiva sobre energies renovables, de la qual parlaré amb una mica més de detall més endavant, es centrarà en assolir com a mínim l'objectiu del 27% d'energies renovables en el mix energètic i en generar les condicions necessàries perquè les energies renovables prosperin. Finalment, han presentat un nou disseny del mercat elèctric que fomentarà una millor integració de les renovables en el sistema elèctric. El potencial d'aquestes propostes és enorme. La consolidació dels nostres objectius del 2030 en renovables, per exemple, i eficiència energètica i interconnexions, podria injectar fins a 199.000 milions d'euros a l'economia i generar fins a 900.000 nous llocs de treball. Per aconseguir-ho, el primer que farem és aplanar el camí perquè les energies renovables accelerin la seva integració en el sistema elèctric i permeti que aquest pugui prosperar. Les energies renovables van exercir un paper fonamental en la descarbonització del nostre sistema energètic i en la millora de la seguretat energètica, mentre contribuint a la modernització de la nostra economia. Tal com testifica el nou informe de l'Agència Internacional de l'Energia, per primera vegada les renovables han superat el carbó com a principal font de capacitat de generació. Liderades per la generació d'energia eòlica i solar, les renovables van representar més de la meitat de la nova capacitat d'energia a tot el món, aconseguint un rècord de 153 gigawatts, un 15% més que l'any anterior. Segons l'Agència Internacional de l'Energia, la inversió en renovables creixerà encara més, mantenint-se com la font de generació d'electricitat que més creix, incrementant la seva participació en la generació elèctrica del 23% al 2015 al 28% en el 2021. Aquesta transformació ja està produint aquí a Europa, que és, de fet, el continent que lidera el canvi, la transició cap a les energies renovables. El 2014, el 78%, és a dir, quasi 8 de cada 10 noves instal·lacions de capacitat de generació instal·lada van ser d'energies renovables. Al voltant de 1.110 milions de... No, al redor de 1.100.000 persones treballen en el sector de les renovables, un sector que genera 144.000 milions d'euros de facturació anual. Però per convertir-los en el número 1 en les renovables a nivell global haurem de ser bastant més ambiciosos i per això la Comissió Europea ha inclòs un ampli ventall de mesures ambicioses en la nova directiva sobre energies renovables per assolir aquests objectius. En primer lloc, la directiva establirà un nou marc pel 2030 que determinarà el nivell d'ambició de la Unió Europea en energies renovables a través d'un objectiu vinculant a nivell europeu que ha de ser assolit de forma col·lectiva pels estats membres. El marc de fixar com a base els nivells del 2020, que són vinculats a tots els estats membres, i generarà un senyal clar perquè els estats membres continuïn el desenvolupament de les energies renovables en el seu territori. En segon lloc, la nostra proposta enfortirà els papers dels consumidors, permetent la generació, l'autoconsum, l'emmagatzemament i la venda directa a la xarxa de l'electricitat renovable produïda per cada un dels ciutadans. Els consumidors seran adequadament retribuïts per la seva participació en la generació de la demanda i es reconeixerà la participació de les comunitats d'energia en el mercat. Les comunitats d'energia serien, per exemple, les comunitats de veïns que generen energia en el seu edifici. La resposta a la demanda permetrà als consumidors adaptar el seu consum d'energia a diferents preus, als diferents preus de l'energia al llarg del dia. Això podrà significar rebre un pagament d'una companyia de serveis energètics per reduir el seu nivell de consum per tal d'estabilitzar la xarxa durant una hora punta. O podrà suposar l'accés a una energia més barata a través de contractes de preus dinàmics i mesuradors intel·ligents quan els parcs eòlics o els panells solars produeixen molta electricitat. Així mateix, les noves tecnologies com les cases intel·ligents, els aparells intel·ligents, els comptadors intel·ligents o el Internet of Things permetran als consumidors administrar el seu consum d'energia i oferir una resposta a la demanda en cada moment. I en combinació amb contractes de subministrament d'electricitat a preus dinàmics, els consumidors podran beneficiar-se directament dels preus del mercat. D'altra banda, les normes noves del mercat elèctric oferiran als consumidors la possibilitat de sol·licitar un comptador intel·ligent i un contracte de preu dinàmic al seu proveïdor. I facilitarem que els consumidors puguin canviar d'operador amb molta més facilitat del que ho fan fins ara i que puguin obtenir factures clares i instruments de comparació de preus per reduir restriccions i tarifes de commutació. Així mateix, reduirem el cost per a projectes d'energies renovables mitjançant la simplificació de projectes administratius, incloent una finestreta única com a regla general i un temps límit de 3 anys per resoldre si un projecte és autoritzat o no.
Un procediment de notificació simple per a instal·lacions petites. Les instal·lacions petites, incloent-hi els autoconsumidors domèstics, i els projectes de demostració seran aprovats després d'una simple notificació al Distribution System Operator de cada estat membre. Els autoconsumidors i les comunitats d'energia no podran ser objectes de procediments desproporcionats i de càrrecs que no reflecteixin el cost real del projecte. I finalment hi haurà un procediment de notificació simple per a la repotenciació de les plantes renovables existents. Les peticions de repowering, de repotenciació, seran en principi aprovades després d'una simple notificació, llevat que es prevegi un impacte social o mediambiental negatiu, en el cas que s'estableixi un termini d'un any per resoldre la petició. En tercer lloc, promourem l'ús de les renovables al sector de la calefacció i la refrigeració, un sector estratègic amb gran potencial de creixement. La nostra proposta estimularà la descarbonització dels sistemes de calefacció i refrigeració a través de la introducció progressiva de fins a un punt percentual a l'any d'energia renovable en els combustibles comercialitzats pels distribuïdors. Els estats membres han de gaudir d'absoluta discreció per determinar l'esquema a seguir, establir les parts obligades o les possibilitats d'escorar les petites i mitjanes empreses de l'esquema. També fixarem drets d'accés obert als sistemes locals de calefacció i refrigeració per als productors de calefacció i refrigeració renovable i per als productors de residus de calor i fred procedents de la indústria o de tercers que actuen en nou seu. De fet, en aquest sentit hi ha un projecte molt interessant a l'Hospitalet per aprofitar el fred que genera la regasificació del gas natural liquat i utilitzar-lo com a sistema de distribució de refrigeració distribuït a barris nous que s'estan fent a l'Hospitalet. És una cosa que és bastant interessant. En quart lloc, la directiva impulsarà una creixent participació de les energies renovables en el sector del transport i especialment amb l'ús de biocombustibles avançats. Per això introduirem l'obligació de vendre gradualment una creixent participació de combustibles renovables i de baixa emissió per als proveïdors europeus de combustible per al transport. Aquesta mesura inclourà l'electricitat renovable, els biocombustibles avançats i els combustibles derivats de residus. Tot i que encara no hem pres la decisió ferma al respecte, hem proposat al Col·legi de Comissaris un increment del percentatge inicial del 0,5% el 2021 fins al 6,2% el 2030. I en particular pronunciarem els biocombustibles avançats. La participació en el subministrament de combustibles per al transport s'incrementarà gradualment del 0,5% al 3% el 2030. Aquesta mesura afavorirà l'ús de combustibles renovables en el sector de l'aviació i en el sector marítim, on més és més complicat reemplaçar l'ús de combustibles fòssils. Així mateix, establirem una reducció gradual de la contribució de les energies renovables a l'objectiu de la Unió Europea en el 2030 per a biocombustibles elaborats a partir d'aliments, començant amb un límit del 100% el 2021 i descendint fins al 3,8% en el 2030. Finalment, totes aquestes propostes estaran emparades per una regulació sobre la governança del sector energètic. La Unió de l'Energia necessita un procés de governança fiable, transparent i integrat per garantir que les accions relacionades amb la Unió de l'Energia a tots els nivells contribueixen a l'objectiu central de garantir als consumidors de la Unió Europea una energia segura, sostenible, competitiva i assequible. Un sistema de governança sòlid és essencial per aplicar els objectius de la Unió de l'Energia en els seus 5 dimensions. El reglament sobre la governança, inclòs en el paquet, té un doble objectiu. D'una banda, establir un sistema de governança robust per assolir els objectius de la Unió de l'Energia i, en particular, els objectius de la UE en el marc sobre l'energia i el clima pel 2030. D'altra banda, volem racionalitzar, simplificar i integrar totes les obligacions existents en matèria de planificació, presentació d'informes i seguiment per tal de garantir la coherència de les polítiques implementades i reduir la càrrega administrativa de conformitat amb els principis de legislar millor que apliquem a les normatives legals europees. Amb aquests objectius en ment, la proposta de governabilitat aborda, primer, els elements dels plans nacionals integrats d'energia i clima dels estats membres, així com els informes de progrés realitzats en les 5 dimensions de la Unió de l'Energia. Segon, els elements referits al control integrat de la Comissió Europea que la Comissió Europea exercirà sobre la implementació de la Unió de l'Energia, inclòs l'informe sobre l'estat de la Unió de l'Energia que es publica anualment. I tercer, un calendari clar. Els esborranys dels plans nacionals per un període de 2021-2030 hauran de ser notificats a la Comissió el gener del 2018, mentre que els plans nacionals finals hauran de ser notificats el gener del 2019. Així mateix, una revisió dels mateixos està prevista per al gener del 2024, mentre que el seguiment del progrés realitzat es durà a terme de forma semestral.
Així mateix, la nostra proposta inclou mecanismes robustos de governança que garantiran la consecució dels objectius climàtics i energètics del 2030, incloent recomanacions de la Comissió sobre l'ambició dels plans nacionals, així com sobre el progrés realitzat en la seva implementació. Mesures de la Unió Europea per a les energies renovables i l'eficiència energètica per tancar qualsevol escletxa d'ambició en els plans nacionals i mesures europees i nacionals per a les energies renovables i l'eficiència energètica per a tancar qualsevol escletxa de lliurament que pugui produir-se en el cas que el progrés realitzat sigui insuficient. Finalment, la proposta de governança oferirà la flexibilitat suficient perquè els estats membres contribueixin als objectius de la Unió de l'Energia d'acord amb el seu potencial i les seves circumstàncies nacionals particulars. Volia acabar. El paquet legislatiu inclou una àmplia bateria de mesures que ens adjudicaran, que s'ajudaran a assolir els nostres ambiciosos objectius energètics i climàtics. Aquestes mesures han de promoure un marc regulador clar i estable per alliberar tot el potencial de les energies renovables. Som conscients de la magnitud del desafiament, però estic convençut que les nostres propostes convertiran a la Unió Europea en el líder mundial de les energies renovables i de l'eficiència energètica. I en aquest sentit, estem convençuts que el Congrés d'Energia de Catalunya pot aportar idees constructives a fer que aquests objectius no siguin simplement un desig, sinó una realitat sobre el terreny. Moltes gràcies. Ja està. Sí, em quedo aquí, A partir d'ara ja, si hi ha preguntes i tal, podem... En tot cas, si hi ha alguna pregunta respecte... Sí. Sobre normes de mercat interior. És a dir, que tots els països l'han de complir. I això és del 2009. Estem al 2017, fa 8 anys. Val? I aquí hi ha gent, com per exemple el polígon sud químic de Tarragona, que voldria fer una acció potent i la no transposició d'aquesta directiva els ho impedeix. Llavors, què es pot fer? Què es pot fer quan es passa pel folre totes les possibilitats d'autoconsum, de generació, tot això, no? És que clar, no té sentit. Llavors, què hem de fer? Ens fem tots francesos o alemanys o què fem? Hi ha una cosa en la Comissió Europea que es diu procediments d'infracció. Quan hi ha un estat membre que no respecta la legislació europea, hi ha un ciutadà, posem per cas vostè mateix, que fa una denúncia a la Comissió investiga i s'obre un procediment d'infracció. Posem per cas la directiva d'eficiència energètica en els edificis del 2002, que deia que tots els edificis, quan es venguin, tenen que tenir un indicador de l'eficiència energètica. Això es tenia que complir el 2002. Estem al 2017. Jo davant de casa meva, cada vegada que passo per una immobiliària, tenen una sèrie d'apartaments molt bonics en venda i quan miro el certificat d'eficiència energètica diuen... En tràmit, dic, perdó, en tràmit quina eficiència energètica és? Aquesta no la conec, jo conec la A, la B, la F, fins la F, no? Bé, doncs, tenim un procediment d'infracció obert perquè es compleix això, o sigui, aquí hi ha un incompliment de la il·legalitat. I llavors, el que fem, quan no es compleixen les directives europees, és obrir procediments d'infracció fins que es compleixin. La directiva del 2002 es va introduir al reglament que obligava a tothom que volia vendre o comprar un apartament que tingués que donar el seu grau d'eficiència energètica. És una cosa que encara genera algunes resistències, però que s'està començant a complir cada cop més, amb resultats molt positius en el mercat. Ara tenim una nova directiva d'eficiència energètica en els edificis, que diu que tots els edificis nous a partir del 2020, i això estem a 3 anys vista, tenen que ser neutres des del punt de vista de l'energia que generen. Han de ser amb un balanç energètic proper a zero. Bé, jo cada vegada que ho explico això a gent que es dedica a la construcció d'edificis em miren i em somriuen, no? Dient, home, està molt bé, diu, és que no ho heu entès, és llei, això és una cosa que, sí, que es farà complir, no? I és una cosa que per la que val la pena ja comença a estar preparats, perquè és legislació europea. I es té que dir que en general
s'ha avançat molt. O sigui, hi ha coses que pot ser que no es compleixin perfectament, si identifiquen qualsevol cosa, com el que ha dit de la directiva de liberalització del tercer paquet, que no es compleixi, digue'ns-ho perquè ho analitzarem. Però pel que fa en el tema, suposo que es referia a l'impost del sòl, no? De l'autoconsum. Sí. Hi ha dos o tres llocs, el qual qualsevol d'estat està mirant, però també el poli consultiu de Tarragona, etcètera, i hi ha manera perquè el primer que diuen els advocats de cada institució diu, ah, ja ens ho hem mirat, però això fins que no canviï el marc regulatori espanyol no es pot fer perquè hi ha una directiva que no s'ha transposat en concret, aquesta 2009/72. Pues, prenc nota i faré arribar a Brussel·les, perquè si aquí hi ha una directiva que no s'ha transposat, has de cobrir un procediment d'infracció a tota velocitat. I els estats membres acaben complint-ho. L'únic defecte dels procediments d'infracció és que no són els procediments més ràpids del món, no? Vull dir, això són, tu ho saps molt bé. Però bé, és l'instrument que tenim. Llavors, prenc nota, és directiva? 2072. Pues ho miro i ho faré arribar a Brussel·les. Això és típic a les petroquímiques, reparteix a tota la resta. I això es podria fer també en el port amb generació pròpia. Sí, i als aeroports. Una altra pregunta. Jo dec ser dels pocs usuaris d'electricitat que tinc en propietat el comptador. Ah, molt bé. És intel·ligent. Sí. Me l'han canviat fa un any, però m'han imposat un comptador, perquè m'han vulnerat el meu dret a triar en el mercat lliure el comptador que jo prefereixo. Perquè hi ha la distribuïdora d'aquest país, que és Endesa, que imposa un únic model de comptadors. A part que els hi vaig fer una pregunta, dic, com puc tenir accés a totes aquestes dades? Digueu-me quin artefacte servir per descarregar-me totes les dades. I encara espero la resposta. I això fa més d'un any. Jo crec que la directiva europea tinc entès per fabricants italians que el mercat de comptadors està liberalitzat i que tu pots triar el comptador que tu vols, no el que t'imposa la distribuïdora. I aquí a Catalunya estan imposant un únic model de comptador. No, això és interessant. O sigui, jo el que sé és que la directiva diu que a partir d'una certa data, que no sé exactament quina és, finals del 18, tots els comptadors tenen que ser intel·ligents. Això és una norma que va incloure el Parlament Europeu, però no arribem a nivell de detall, si no recordo malament, d'especificar si el comptador intel·ligent té que ser lliure o no. Això és una cosa que es tindria que veure també amb normes d'aplicació d'aquesta directiva, que evidentment, i això és el problema de les transposicions, es fa a nivell nacional, no? El que nosaltres voldríem és que fossin uns comptadors intel·ligents que permetessin el màxim d'aplicacions possibles. Jo també sí que crec que si hi ha molts models de comptadors intel·ligents que no són interoperables, que les aplicacions que es puguin aplicar amb un tipus de comptador determinat no es puguin aplicar amb l'altre, llavors ja perdem una oportunitat molt important. Llavors que hi hagi harmonització, nosaltres creiem que és bo. Jo crec que aquí som tots conscients de que Espanya va ser un dels primers països en aplicar els comptadors intel·ligents. A vegades ens llancem massa a la piscina sense mirar què és el que hi acabarà passant i al final els comptadors que aquí es van implementar no compleixen amb la normativa que s'està preveient. Per tant, ja veiem que aquí anirem més tard, perquè quan arribi el moment dirà que són nous de trinca i ara no compleixen, no? I això ja es veu a venir. Però aquí, abans en parlàvem, el gran tema del comptador és que en el món de la Big Data, els comptadors són les Big Data de l'energia, i avui estan en propietat, en el cas de Catalunya, el 98% de les dades en propietat d'una sola empresa, cosa que ens fa molt difícil poder parlar d'un nou model energètic quan el 98% de les dades les té un de sol. Llavors això ens complica molt, no? Tant aquí és el quid de la qüestió. De fet, la nova directiva de les normes comunes del sector elèctric comença a entrar en tot això, eh? Comença a entrar, però bueno, hi ha moltes resistències i al final, com ha passat amb tots els mons que s'han anat digitalitzant, la importància ha sigut, si les dades eren públiques i generals, que tothom les podia consultar, han sortit moltes coses. Quan aquestes dades les té només un, difícilment aquest món el trencarem, no? I aquí és potser el punt
De fet, per exemple, als Estats Units, aquest és un dels debats, Nova York, Califòrnia, que les dades siguin d'un organisme públic. I aquest, que decideixi, no? I en aquests moments aquests són punts crítics, en el món del Big Data, això és un punt crític claríssim. Bé, sí, a l'hora de desenvolupar sistemes de serveis energètics que siguin més eficients, sí, però el que sí que la nova proposta de la Comissió, que ara ha de passar pel Parlament i pel Consell, veurem com acaba, diu és que qui té que tenir ús de totes les dades, en qualsevol cas, és el consumidor, de les seves dades, això està claríssim. I això sí que és una cosa que la nova directiva proposa clarament, és una cosa que té que ser aprovada, però això és, o sigui, una de les coses que sí que pretén el nou paquet d'hivern és empoderar els consumidors perquè puguin prendre les seves decisions. I això ha de permetre que els comptadors intel·ligents siguin simplement un interface que després permeti el desenvolupament d'aplicacions amb el que es puguin fer coses com millorar el consum, reduir la despesa energètica, aprofitar els millors temps en el mercat mitjançant contractes de facturació flexible per hores i que puguis tenir una aplicació que identifiqui quin és el bon moment per posar en marxa els teus aparells elèctrics o per acumular energia o per carregar el teu cotxe o a la llarga pervertir l'energia que tu hagis acumulat amb els teus acumuladors o amb els teus cotxes elèctrics o amb el teu hidrogen a la xarxa també. O sigui, l'objectiu va per aquí. Hi haurà resistències, òbviament, perquè hi ha poders molt, molt potents en el sector de l'energia. Però creiem que aquest és un pas que pot ajudar molt a cada cop més anar donant aquest poder al consumidor. Perquè sí, o sigui, una de les coses que sí que s'ha definit a nivell polític és que una de les coses que ha d'aconseguir el paquet d'hivern és empoderar en els consumidors a que puguin prendre les seves decisions no només de consum, sinó també de generació. I això, evidentment, qualsevol recolzament que tenim perquè el nostre text passi endavant serà benvingut, perquè sí que és cert que existeixen resistències importants. Estem parlant d'un sector que avalua molts, molts, molts bilions d'euros. No? Hola. A veure, jo volia preguntar sobre els codis de xarxa europeus. Entenc que bueno, està dividit en trossos i ja se n'ha aprovat algun. I crec que això és un reglament, o sigui que no ha de passar per l'Estat espanyol per ser aplicable. I si hi ha contradiccions amb els procediments d'operació de l'Estat espanyol, què passa? Per exemple, es parla de que ja estan reconeguts els agregadors en aquests codis de xarxa i en canvi a l'Estat espanyol no estan reconeguts. Això potser l'assumpte pot dir una mica més. Jo el que sí que sé és que hi ha codis de xarxa europeus que han sigut determinats per l'ASER, no? Per l'Agència Europea de Cooperació i de Regulació, i que és un pas en la bona direcció. Evidentment, l'aplicació dels codis europeus implicarà una reforma del sistema del mercat elèctric per veure com els operadors de la xarxa de transmissió a nivell transfronterer poden operar entre ells perquè se puguin aplicar els mateixos codis. I això és una de les coses que hem presentat amb la reforma del sector elèctric. I et puc dir que en aquest moment estem trobant moltes resistències per part dels operadors dels estats membres, perquè això els obligaria a integrar-se a nivell regional i tenir una mena d'operador de la xarxa de transmissió a nivell regional, que evidentment ells perdrien una mica el control d'això. Anem a veure com evoluciona les propostes de reforma del mercat elèctric que hem presentat en el paquet d'hivern. Però ja et puc avançar que veiem que serà difícil de passar totes les nostres idees. Però pel fet això que sigui un reglament d'aplicació, si hi ha contradicció, què passa? Pues si no s'aplica, es va al tribunal i es diu que aquest senyor no està aplicant el reglament, com passava amb el que deia l'altre. Si els reglaments no tenen que transposar-se, s'apliquen tal qual. Però això ho té que desenvolupar l'Agència de Cooperació de Regulació de Ljubljana, o sigui l'ASER. Però si no m'equivoco, l'assumpte ja hi ha codis únics, no? Tot aquest món sap si això com està ara exactament en aquests moments? És que són coses tan específiques. És bastant tècnic, que... sí. No, aquest tema concret de les regles que tu comentes a nivell reglamentari, desconec com estan. T'ho hauria de mirar. Disculpa'm si... Perquè sí, que és un reglament, sí que ho sabia. Com no s'aplica aquí, això és el que no sé. De totes maneres, haig de confessar aquí humilment també
i així és doble vergonya la del retard i la meva professió. Jo sóc historiador i no enginyer, i a vegades patino una mica en aquestes coses quan són tan tècniques. Però sí que sé que hi ha codis únics, que es va aprovar a l'agència, però no sabia que hi haguessin problemes per aplicar-los aquí. Això I a més no... és en la xarxa de transport o en la de distribució? Però jo això ho he sentit parlar, en, hi ha una, està dividit en trossos, hi ha un tros que es dedica a la demanda d'aquests codis. I aquest de la demanda jo entenc que no és de transport. I jo no sé el detall del tema perquè vam estar parlant amb gent del clúster d'eficiència energètica, precisament, que ells tenien intenció d'aprofitar coses que hi havia en aquest reglament. No t'ho sabria dir. Yo estaba hablando del antes que quería hablar con la discusión que hemos tenido antes sobre los datos. Y, ¿está bien? Sí, sí. Sí, okay. Yo creo que hablando del problema que tenemos con los datos, que yo no creo que tengamos un problema que no tenemos bastante información. Yo creo, claro, se podría ver más, se podría ver mejor, esto seguro. Ma el más gordo problema que tenemos es que no sabemos cómo usar la información. La energía es una cosa compleja, se debe estudiar a diferentes niveles jerárquicos simultáneamente y la análisis cuantitativa todavía está funcionando exactamente como hecha de Newton. Por ejemplo, tenemos un proyecto europeo que estamos haciendo un análisis crítica de las directivas europeas sobre la eficiencia. Ya tenemos un deliverable propio sobre eso. Y se puede ver que, por ejemplo, usar el ratio PIB su energía, eso es absurdo porque las dos variables son correladas, tienen el 99.9%. Así que la diferencia de un país a un otro, la eficiencia no entra de nada. Segundo, no tenemos ningún dato seguro de esto, porque, por ejemplo, si vamos a ver a nivel de sector, el sector de pulp and paper, pasta de papel y papel, ¿no? Finlandia consuma 15 veces más que España. ¿Por qué son más eficientes? No, porque ellos cortan los árboles y hacen pulp, y España no hace nada, lo importa. Y tenemos información sector por sector, cuánto externalizado, no. Así que cualquier inferencia que se hace ahora, su eficiencia o no eficiencia, todos los targets que sean, no se basa en ningún dato seguro, porque no sabemos cuánto está externalizando los varios sectores que estamos comparando, porque no hay datos sobre cuánto la producción de sectores está cubriendo la demanda nacional con la otra. Un otro ejemplo, estamos imprimiendo un trillón por año de dinero, más la deuda. Entonces, si tú importas cosas imprimiendo dinero, te aumenta la eficiencia con el momento como la estamos considerando, ¿no? Y hay como la discusión de esta mañana entre Picker y Loaders, no hay kilowatt hour de electricidad, porque uno debe ir a una escala más pequeña de hora. Igualmente, si vamos comparando las comarcas, ¿no? Una comarca puede ser más energy intensive de una otra porque esta tiene más sector industrial que la otra. Tenemos un sistema de accounting que va haciendo, comparando sector industrial con sector industrial, o después que puede agrupar comarca por comarca y después. No tenemos esta cultura de haber información organizada en niveles jerárquicos, porque hay algunas cosas, el procesamiento del natural gas lo hace el puerto de Barcelona, puerto de Cataluña, ¿no? que esto no interesa un análisis de comarca, mientras otras cosas interesan a la comarca, otras cosas el edificio, ¿no? No tenemos esta cultura de organizar la información en diferentes niveles jerárquicos. Por esto que me parece que era un poco la provocación de esta mañana, que tendamos de hacer un montón de statements, más que no tenemos toda la información, porque yo soy viejo. Cuando era viejo yo he estado en Estados Unidos por 15 años y siempre he sido energetics, ¿no? Era British Petroleum, se hacía todo en tons of oil equivalent, que es un gross energy requirement thermal, ¿no? Ahora damos información en gigawatt hour, que mezcla together electricidad y thermal. Esto no se puede hacer. Cuando yo estudiaba te echaban de la clase si tú sumabas un joule de electricidad a un joule de thermal, porque no es. Uno es mecánico que no se puede almacenar y el otro se puede almacenar. Eurostat, porque te digo, hemos hecho una conferencia aquí en Barcelona con Eurostat.
Ahora están sumando joule de electricidad a joule de thermal. En la estadística, digo, he publicado un paper sobre energy, si quieres te lo doy. Son cosas increíbles, increíbles. Son cosas que cuando yo era joven no lo podía. Ahora, tranquilo, yo no sé, porque probablemente economistas ahora hacen la accounting de energía. Yo, en la explicación que tengo. Pero un flag de, hablando de lock-in. El lock-in es que me parece que no tenemos un, estamos quedados con un sistema de accounting y de análisis energética que no es adecuado por hacer lo que queremos hacer. Esto me parece que es un problema bastante evidente. Porque, por ejemplo, ahora estamos mirando el de Barcelona, ¿no? Te dan total gigawatt hour per año. Hablamos de comida. Te digo, tú has comido 500 kilos de comida. ¿Qué? Eso, sandía, carne, cosas, no se puede dar 500 kilos de comida, ¿no? O es sandía, o es carne, o cosa. Y si se habla de dieta, o es carbohidrato, una cosa es electricidad, fuel, una otra son primary resources, una cosa es primaria. Y me parece que el accounting, aquí es un EPI accounting, no en Cataluña, everywhere, ¿no? Es que no me la prendo con Cataluña, pero yo creo que esto sea un problema bastante gordo, porque hemos hecho este análisis de las directivas europeas, es fantástico. Si se consume menos energía, es mejor. Entonces hemos tenido en el 2008 el colapso de la economía europea y la European Agency dijo, mira cómo somos buenos, finalmente las nuestras políticas funcionan. Y no, no es que funcionan las políticas, se colapsa la economía, ¿no? Yo creo que los indicadores que se usan, vamos, que se pueden mejorar, vamos, digo, ponémosla en esta manera. Yo creo que eso sea un lock-in, que hacemos análisis demasiado sencillas, simplistic, ¿no? Por el que se debe hacer. ¿Vos contestas? Bueno, a ver, vamos a ver. Todo es mejorable en esta vida, ¿verdad? Sin embargo, y hablo como historiador, no como ingeniero, quizá probablemente usted sabe más que yo, pero el consumo de energía primaria se puede medir en toneladas de petróleo equivalentes o en megavatios, me da absolutamente igual, porque es una medida, es la cantidad de energía que se consume, punto. Se pueden consumir de sandías y de... No, el tons equivalente es termal. ¿Termal? Pero no. Sí, ¿cuánto termal se necesita para hacer el mix? El otro, no. Sí. No, no, pero vamos a ver, la energía se puede consumir termal o dinámico, o como quiera usted, pero es energía, ¿verdad? Es igual al trabajo por tiempo, ¿no? Es decir, yo ya digo, le digo como estudiador, pero esto me parece bastante bajo. Si se consume más energía, entonces, una cosa que está clara. Lo que no va paralelo, ahí estoy completamente en desacuerdo con usted, si me lo permite, lo que no va en paralelo es crecimiento económico y crecimiento del consumo energético. En Dinamarca, la economía ha crecido 30 puntos desde los años 70, 30 puntos, 30% más, y el consumo energético es el mismo. El consumo energético medido en toneladas de petróleo equivalente, igual. Y la economía creció un 30%. Si su teoría fuera correcta, no, el consumo de energía tendría que haber crecido un 30%. No, oiga, perdone un momento, que hay muchas otras personas y estamos entrando en unos detalles que son exactos. Vale, gracias. Cuando tomamos energía sólida o líquida, que puede ser distinta, efectivamente, no es lo mismo una sandía que un bistec, pero estará de acuerdo conmigo en que un bistec tiene más calorías que una sandía, y si al final calculamos calorías, da igual si las ha conseguido comiendo mucha sandía o comiendo poco bistec, porque al fin y al cabo lo que importa son las calorías que se concentran aquí. Y en energía pues es una cosa parecida. Evidentemente, que uno dice, si hago una dieta de sandía me adelgazaré más, o si hago unas energías renovables serán mejor por otros criterios, claro, por supuesto. Y cuanto más afinemos el cálculo de las distintas fuentes de energía y el consumo energético, etcétera, mucho mejor. Por eso le digo que todo es mejorable. Ahora bien, que tenemos que reducir y de manera sustancial el consumo energético final, eso está claro. Y ahí, en la medida como se calcule, me es indiferente mientras se baje el consumo energético.
Esto es el, y en el caso de la Unión Energética, de la Unión Europea, el consumo energético tiene que bajar un 30% el año 2030 comparado con el consumo energético que tendríamos si siguiéramos en escenario tendencial. Eso es medible. Bé, un tema que no he sentit, almenys no se m'ha perdut, si això, és el tema de balanç net. Estem en un país on el terme fix d'energia elèctrica ens costa un 70%. Aleshores, això és terme mig de la Unió Europea o és només del nostre país? Aleshores, com podem invertir en renovables, individualment, per exemple, domèsticament, si entrarà balanç net, pagarem, o sigui, com amortitzarem la instal·lació de renovables? Com amortitzaran els catalans, els espanyols, una instal·lació renovable si el terme fix, si volen tenir balanç net, si el terme fix d'energia et costa d'energia elèctrica i et costa un 70%? M'ho pregunto. Ho toca això, la directiva, o la possibilitat, o l'esborrany de directiva? El què es carrega la factura energètica és una cosa que es decideix a nivell dels estats membres. Entenc el que vol dir, no? Si vol dir, diu, sí, és que la meva factura d'energia, realment d'energia estic pagant un 15% i estic pagant altres coses que no són energia, com per exemple el suport al carbó o els suports de les energies renovables que s'han fet, tot es carrega a la factura, els costos regulats, que els costos regulats, o sigui, l'ús de la xarxa de transmissió i de la xarxa de distribució es carregui a la preu final, això em sembla raonable en el sentit que ho necessites perquè t'arribi. El que també em semblaria raonable és que si tu fas autoconsum, això no se't carregui. Això em sembla raonable també, no? O el castor, o el suport al carbó nacional i coses d'aquestes, o la capacitat de, com es diu això? La capacitat de reserva, no? Els costos de capacitat també es carreguen allà. Llavors, no ho sé, jo entenc el seu punt de vista i potser ajudaria una mica a donar els incentius o les senyals de preu correctes que això no estigués inclòs a la factura final del consumidor i que pagués només, sobretot, el consum d'energia, en realitat. Però clar, el consum d'energia no és una cosa que estigui neutra, hi ha altres despeses que van associats al consum d'energia. No és només la generació, també és la transmissió, també és la distribució, també és l'estabilitat del sistema, és moltes coses. No? De fet, no ho diu Europa, sí. Perquè recorda que no fa gaire temps que van fer aquests canvis, eh? I va ser amb un real decreto ley de pim-pam. Eh? De pim-pam va canviar el terme d'energia i el terme de potència, es van invertir. Això va passar, que és això del 2000, és la llei de sostenibilitat del sector, sostenibilitat econòmica, del sector elèctric. Això que era el 2012, quan passa això, que inverteix els termes de potència i els termes d'energia. Bueno, el que sí que és veritat, i aquí sí que regula Europa, és amb la gestió de la demanda, és a dir, la gestió de la demanda, sobretot electricitat, sí que la posa en primer lloc. I de fet, moltes d'aquestes normatives juguen a com gestionem la demanda. És evident que ningú gestionarà la demanda per mig cèntim. Allò que ens comentaven aquest dematí, jo poso la rentadora a l'hora que és més baix perquè així els meus fills ja ho veuen, dic, però la gestió que has de fer per mig cèntim, escolti, no la faig. Per això dèiem, quina virtut tenia el cotxe elèctric amb tot això? Doncs que la demanda és tan grossa que sí que la gestionaré, encara que no m'ho expliqui ningú. No cal que vingui ningú a dir-m'ho que gestioni la demanda, perquè jo ja sabré que si el carrego a la nit, amb la tarifa superball i sense tocar el terme de potència de casa, els números em surten i començo a gestionar la demanda de veritat. No? I una altra manera que dèiem de gestionar la demanda, que això està començant a passar, per això dèiem que les dades sí que són importants. I avui n'hem parlat aquest matí, els famosos termostats Nest, que fa Google comprant això. S'està comprant-te el coneixement de com gestiones la teva calefacció, sobretot a països on la calefacció funciona molt amb la bomba de calor, no? Amb molt elèctric. Què t'està fent comprant això i mirant els teus hàbits que t'està gestionant la demanda? Perquè en els moments que li interessi baixar els pics, perquè no entrin més cicles combinats i més històries d'aquestes, diré, escolti, si baixa un grau la temperatura, aquests quilowatts hora ara passen aquest preu, no? Això gestiona la demanda. Clar, per tant, sí que està entrant a Europa amb això, eh? Però és veritat, si ho hem de fer com a ciutadans pel nostre compte, perquè al final ho fem de forma pròpia, no ens en sortirem, difícil, amb aquesta balança de preus, no? Del terme de potència i del terme fix. I home, i aquí sí que a mi m'ha agradat
les vaig llegir, no les vaig sentir, per tant suposo que més o menys devien ser aquestes les paraules del comissari Cañete, la setmana passada sortien publicades, que carregava molt contra els costos de capacitat, que eren una subvenció descarada als combustibles fòssils. Dic, home, ja m'agrada sentir això d'Europa. Algú que d'altra banda tots sabíem, però com que només diuen que les subvencions són per les renovables, ens bombardegen amb que totes les subvencions són per les renovables i resulta que hi havia aquí unes subvencions pels combustibles fòssils. Ves per on? Home, doncs que ho digui el comissari no està malament, i que aquí ha apuntat molt és Espanya, que és un dels països que té els costos de capacitat més alta, no? No hem de donar pas, per favor. I jo agrairia que intentéssim enfocar més coses que puguem resoldre, i no anar a fer crítiques que ja les hem fet moltes vegades, que tenim tota la raó, però que s'acaba dient és que no tenim competències, és que si el govern aquest no funciona, és que val, d'acord. Diguem, què és el que podem fer i diguem quines conclusions podem passar que el govern de Catalunya, que ens ho està demanant, doncs perquè puguin fer alguna cosa. Per tant, procurem insistir aquí, per favor. Gràcies. Hola, bona tarda. Jo tenia una reflexió. Tu has començat a dir que el Winter Package, el quart paquet, culmina d'alguna manera els 20 anys de liberalització del sector. Des de la teva perspectiva, quina valoració fas d'aquests 20 anys? Des d'un punt de vista de... Ha sigut realment la Comissió Europea que ha pogut infringir als estats doncs, unes normes comunes? O una mica han sigut els estats que al final, amb aquesta unió no, conglomerada d'estats membres, han acabat imposant la visió a la Unió Europea? Un cas molt concret d'això és el que s'ha estat parlant aquí de l'estat espanyol en la separació d'activitats entre generadors, distribuïdors i comercialitzadors. Al final integren verticalment en un mateix grup i aquí no passa res. No? Per tant, m'agradaria saber la seva opinió sobre aquest balanç dels 20 anys de procés de liberalització del sector elèctric. I relacionat amb això, no demano l'opinió oficial, però sí la seva impressió de que aquesta no separació d'activitats, al final, en el marc espanyol es pot potser mantenir, doncs perquè hi ha grans operadors, al final doncs Iberdrola i Endesa, que compensen una miqueta la figura aquesta de bueno, no hi ha competència, però representa que s'ho reparteixen, no? En un escenari de Catalunya independent, on tinguéssim una operadora privada majoritàriament dominant en els tres àmbits de generació, comercialització i distribució, quina creus que seria la recepció des del punt de vista de directives europees, inclús del tercer paquet d'energia, ja no només del Winter, de si aquesta situació s'acceptaria, si no s'acceptaria, si es compliria la normativa o no es compliria? Perquè clar, estaríem en una situació de facto molt complexa, no? Que a priori doncs, vulneraria per definició el principi de separació d'activitats. Bueno, com pots imaginar-te, jo faig una valoració positiva dels 20 anys de liberalització del sector elèctric. Si agafes com estava fa 20 anys el sector elèctric, hi havia molts models a nivell de la Unió Europea que eren bàsicament, es considerava un servei públic fet per una empresa pública, que aquesta sí que estava verticalment integrada. És una mica el que encara existeix a França, una mica, no? Fins a cert punt. De fet, el 95% aquí de l'energia que es comercialitza també està integrada encara. Sí, però... bueno, està integrada la distribució i la generació, però la transmissió hi ha un operador únic, que és Red Elèctrica, que se suposa que és independent, que està controlat per un regulador. Podem jutjar si el regulador és prou independent o no, que seria la Comissió Nacional de l'Energia. Evidentment, sí que una Catalunya independent, si arriba a existir, hauria de tenir un regulador de l'energia, hauria de tenir una separació de les activitats de transmissió respecte a les activitats de generació, i després tindria que veure si respectaria les regles no tant del mercat interior de l'energia com les regles de competència en el mercat interior en general, que obliga que hi hagi una sèrie d'empreses competents entre si. El que jo trobo que hem avançat molt en aquests 20 anys, però no hem avançat prou. Això és un tema, la Unió Europea sempre va avançant en petits passos que sempre són imperfectes i que sempre generen problemàtiques. No? Quan es va fer el primer paquet de liberalització, simplement es liberalitzava a nivell industrial, no a nivell local, després es va anar obrint al nivell industrial, es tenia que crear una separació
encara que no fos patrimonial, de les activitats de transmissió respecte a les activitats de generació. Amb el tercer paquet es volia tirar endavant l'ownership and bundling, no? La separació patrimonial, que al final, malauradament, els estats membres van forçar que hi haguessin els tres models. Finalment s'està tendint cap a una separació patrimonial. Potser el següent pas seria fer un unbundling de les activitats de distribució. Jo crec que això seria una cosa positiva que permetria també el desenvolupament de les xarxes intel·ligents. I després hi ha un altre tema que potser també s'hauria d'adreçar en l'àmbit del mercat interior, que és la liberalització dels preus dels consumidors finals. Perquè una de les coses surrealistes que tenim aquí és que tenim un mercat liberalitzat amb preus regulats. Això llavors, per què liberalitzes el mercat si finalment els preus es regulen, no? Clar, hi ha aquesta por de dir si deixem flotar els preus pujaran necessàriament, però si aquests preus pugen en un sector amb competència, lo normal és que baixin. Però què és el que cal perquè hi hagi un sector amb competència? Pues que hi hagi el màxim d'operadors possibles al mercat, i en un mercat europeu el que caldria és que hi hagués molta més interconnexió de la que tenim en aquest moment, de manera que altres operadors poguessin entrar en el mercat, i després que es creessin les condicions perquè si tu tens uns preus que, per les causes que siguin, no responguin a les teves necessitats, tu puguis ser generador tu mateix de la teva energia, tenint en compte que existeixen les tecnologies perquè tu siguis el teu propi generador. Llavors, el que intenta fer la nova directiva d'energies renovables, és una manera també d'influir en el mercat per la porta del darrere, és intentar empoderar els consumidors perquè puguin ser, en la mesura del possible, els gestors del seu consum i de la seva generació energètica. Això, evidentment, és una revolució i veurem quina resistència es troba, especialment en el Consell, a l'hora de que passi. Però s'han creat mesures bastant interessants, com per exemple la prohibició per part dels estats membres de que puguin canviar les regles del joc a mitja partida, que és una cosa que, si hagués existit abans, aquí hagués anat bastant bé, perquè ja coneixem les conseqüències que això ha tingut. Bueno, es va prenent sobre la marxa, no? Veurem quina recepció tindrà això en el Consell. Però jo, home, evidentment, jo crec que estem millor que com estàvem fa 20 anys. Això es pot veure amb calculant els preus de l'energia, sobretot a nivell del major. Però evidentment hi ha moltes coses que es tenen que perfeccionar i queda molta feina a fer. S'ha avançat, però no s'ha avançat prou. Si vols un resum de l'anàlisi. Jo sóc més pessimista. A veure, clar, fa 19 anys, si no vaig errada, que Espanya entra a la liberalització del sector elèctric, i 19 anys després, pràcticament el 95% de l'energia, la seva comercialització encara la fan sectors absolutament verticals integrats, no? Per tant, dius, hi hauria un 5% que s'ha escapat d'aquest mercat, que ha anat a parar, doncs, a unes 295 comercialitzadores independents, que no estan integrades, bàsicament. Per tant, és molt poc, un 5% en 20 anys. Llavors, enllaçant amb això, dius, clar, però ara s'obre una altra porta, que l'haurem de veure si la sabem obrir o no. I això ens ho indicava en Lluís Comeron aquest matí, al degà del Col·legi d'Arquitectes, que hi deia que la rehabilitació d'edificis, la rehabilitació energètica d'edificis és fonamental, però que toparà en què estem parlant de 3 milions aproximadament d'habitatges que pertanyen pràcticament al 95% a privats. Per tant, aquest privat, aquest apoderament, com no hi sigui, tenim un 95% aquí penjat. Ara me'n vaig a l'automoció, a l'altre lloc, perquè els dos grans llocs on es consumeix des del punt de vista d'un ciutadà és amb la seva mobilitat i amb la seva vivenda. Aquí parlem també d'un número que s'hi assembla molt, 3,3 milions de vehicles tipus turisme, que són els que disposaríem entre tots, no? Això també serà una elecció privada, si anem cap a una mobilitat elèctrica o si continuem cap a un dièsel que té una part emmascarada de biocarburants, no? Seran unes decisions privades sempre i quan des del sector públic se't posin les infraestructures necessàries perquè les dues coses competeixin. Si no, no serà així, no? I l'altre tema, que també està molt en mans privades, és el 97% dels comptadors. Perquè això aquest matí també ho vèiem, això ens ho explicava en Xavier Ferriols de Factor Energia, que el 97% dels subministraments elèctrics estan per sota de 15 kW. Per tant, això som ciutadans i petites empreses, 97%. Per tant, és veritat que molta energia està fora d'aquests grans percentatges, però al final, aquí, si la normativa europea realment permet que comencem a jugar,
tots aquests percentatges d'un 95, d'un 97%, aquí podrem començar a veure canvis. No? I d'aquí és la importància d'aquest autoconsum, perquè l'autoconsum ens permet començar a jugar, jo diria que en un mercat elèctric de cinquena divisió. El de primera és l'actual, el marginal. I aquest seria el de cinquena perquè és un mercat elèctric de barri. L'altre és el mercat elèctric, si voleu, estatal o en part europeu, però el mercat elèctric de barri és el de cinquena divisió. Però, home, si aquest mercat elèctric de cinquena divisió comença a guanyar un cert gruix i pot passar a ser un 20%, un 30% de tot el que es consumeix, home, aquest escenari canvia, no? Ja no és aquest 5% en 20 anys. Això pot començar a ser un 30%, a més atractiu, perquè tots formem part d'això, no? Però necessitem que ens obrin la porta, no? I aquí aquesta necessitat d'obrir-nos la porta, jo la veig no amb l'impost al sol, amb l'impost a la bateria, que em molesta encara més que l'impost al sol, sincerament. Fixeu-vos que Castor, que n'heu parlat, per què el paguem entre tots? El paguem entre tots perquè s'ha considerat una infraestructura bàsica d'estat, l'emmagatzematge de gas. I en canvi l'emmagatzematge elèctric fet amb inversió privada de cada un dels ciutadans que decideixi posar-se una bateria, paga. No, si és així, ja és així, és a dir, tu avui quan pagues, si et poses, si a veure, les instal·lacions de menys de 10 quilowatts solars que pertanyen a algú que també té menys de 10 quilowatts contractats, no tenen l'impost al sol, però si tenen l'impost a la bateria, que ha passat desapercebut, és a dir, el quilowatt hora que tu pagaràs no és el mateix preu amb bateria que sense bateria, per tant, ja t'està col·locant un impost. I dius, home, no sembla normal que en un lloc ho paguem entre tots perquè era una infraestructura d'estat i l'altra que és una infraestructura d'estat pagada amb diners privats i de forma molt distribuïda resulta que té un recàrrec. Clar, això xoca molt amb la necessitat de que puguem obrir aquesta porta a un 20, 25, 30% de participació ciutadana. Jo crec que tampoc venim tots d'Arbeca, no?, per pensar que el 100% canviarà, però un 30% és molt i tant de bo. I tant de bo, no? Per tant, és allò que dèiem que podrien conviure el model actual, que té les seves coses bones, amb el nou model, que també en té de bones. No? I quan un mercat marginal se't fa caríssim, tires del mercat de barri. I aquesta seria el que hauríem de ser capaços d'aconseguir, no?, amb les directives europees, obrir aquestes portes. I per mi n'hi ha una que diu una cosa molt bona, és la declaració responsable per obtenir un permís per l'autoconsum. Clar, no és l'impost al sol la barrera, la barrera és l'autorització de la companyia distribuïdora, del punt de connexió, l'autorització després de diverses administracions que burulen pel mig, aquesta és la barrera, no tant l'impost, sinó tots aquests munt de coses que amb una declaració responsable n'hi hauria prou, més enllà de complir, òbviament, el reglament electrotècnic de baixa tensió, que això no ho posa ningú en dubte, tampoc es tracta de fer les coses malament, no? Però només aquesta porta de la declaració responsable és abismal, abismal per aconseguir fer canvis, no? Per tant, a veure quin dia aquesta ens la posaran, no?, la declaració responsable per tenir una instal·lació d'autoconsum de menys de 10 quilowatts. Llavors, coses com aquestes, que dius, transformem el món? No, però aquesta petita transformació obre una porta clau, no?, compartir aquesta energia. Tu deies el balanç, potser no cal balanç neutre, que ens la deixin compartir, que ens la deixin compartir, no? En la qual de nou ho canvia tot, aquí a Europa sí que ho deixa molt clar, que s'ha de deixar compartir. I ho diu molt clar, diu, ha de poder generar, emmagatzemar, compartir i vendre. Per tant, això i la declaració responsable és una porta clara, no? Ara veurem com ho transposarem aquí, que som els últims i hem d'anar calculant. Això, si tenim previst que més o menys aquestes directives siguin aprovades, en quin any? 2018 aproximadament seran... Aquest és el tema, no només és la transposició, ara primer es té que aprovar. Bueno, per això. Hi haurà batalles èpiques, no?, per si s'aproven o no les coses que han presentat, però nosaltres voldríem que s'aprovés abans del final del mandat d'aquesta legislatura, que és a finals del 2019. Finals del 2019, per tant, estats a partir d'aquí que sumen 5 anys. En les directives. Clar. Els reglaments s'aplicarien de seguida. Últims, però, pues... I és just que obrir el procediment d'infracció, que són 2 anys més i tot, però bueno, les coses van avançant a una velocitat que no és la de la llum, per desgràcia, però bé, a mi més endavant s'haurà de parlar una mica de la separació de les xarxes de distribució, que és el que et deia. Jo crec que si avancéssim per aquí, doncs això donaria també molt més poder a la gent d'entrar, al desenvolupament de xarxes intel·ligents, potser municipals, hi ha moltes coses que es poden fer en aquest sentit. Volia aprofitar per disculpar-me un cop més pel retard i per disculpar-me del fet que me n'haig d'anar també
abans d'hora, perquè és el que havia quedat. Val, perfecte. Els animo a seguir treballant en això. Si em passeu les conclusions del Congrés, les llegiré molt d'interès. Prenc nota de la directiva aquesta que no s'ha transposat i ho diré. I ho ha molt interès per saber com se fa el càlcul de la consumació d'energia.